La comunitat boliviana de Figueres celebra la festa de proclamació de la independència del seu país ara fa 194 anys. Poc després de les 3 de la tarda d'aquest dissabte, ha sortit una cercavila des del carrer Nou a l'alçada del carrer Montaner. L'alcaldessa Agnès Lledó i diversos regidors i regidores del consistori figuerenc han volgut donar la benvinguda als participants. Hi han ballat diferents grups folklòrics que han portat ritme i color al llarg de tot el recorregut. La cercavila s'ha adreçat al recinte firal, on s'hi celebren diversos actes culturals, gastronòmics i festius. Organitza l'Associació de Bolivians 6 d'agost de Figueres.